Hola, molt bon dia. Soc David Albert Rovira, apicultor ecològic d'aquí de Sant Pere de Vilamajor. Faig diverses classes de mel, distribuïdes a diversos llocs de Catalunya. Aquí són sempre mels en parcs naturals. Aquí tenim a Sant Pere de Vilamajor, que és aquest apiari. Tenim a Sant Hilari Sacalm, a la zona de les Guilleries. En tenim al Bages, en tenim a Lluçà i en tenim al Pirineu de Planoles. També fem apivisites, els ensenyem, si els interessa conèixer el món de les abelles, com treballem, com fem la mel directament, i també fem apadrinament de caixes d'abelles. Tot això ho podeu veure a la pàgina web de Mel dels Erms. Doncs moltes gràcies i aquí estem perquè tingueu la millor mel possible de Catalunya, a part de l'estranger.